A la plaça arrencarem sempre amb un tema d'actualitat de la nostra comarca i n'aprofunditzarem més amb un protagonista. Avui, a la nostra entrevista d'actualitat, marxarem fins a la Selva del Camp per parlar-vos de la protectora d'animals SOS Canicat i en quina situació es troba la protectora al municipi salvatà i com treballa també en el seu dia a dia. També repassarem una mica com han sigut aquests anys de pandèmia de la Covid-19 i per parlar-ne de tot plegat ho farem amb la Lídia Navarro, que ja és una de les responsables de SOS Canicat. Lídia, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta, en primer lloc, Lídia, quines són les dificultats que una protectora relativament petita s'enfronta en aquest dia a dia? Una protectora del nostre territori de la Selva del Camp, com treballeu una mica el vostre dia a dia? Doncs a veure, la problemàtica primer sempre és l'espai, no? La capacitat que tenim, que no és gaire, però bueno, intentem agafar dintre de les nostres possibilitats mai més gossos dels que podem, perquè els que tenim els volem tenir amb condicions i amb una qualitat de vida correcta. No som ben bé una protectora, som una associació que ho portem entre 5 noies i una protectora seria més, diguéssim, l'Última Llar o SPAC, que està a Torredembarra. Som una petita associació que, doncs, això, fem una recollida d'anyals, però no que no ens truquen els ajuntaments, vull dir que és gossos que es troben i que ningú els va recollir, i si nosaltres tenim la capacitat per poder-los tenir, doncs és quan els agafem. Lídia, et volia preguntar també més o menys quina és la situació una mica dels animals, no? Al nostre territori del Baix Camp, més o menys aquests 2022, per exemple, si són conscients, no? de la quantitat d'animals que queden abandonats. No, la gent no és conscient de que hi ha una quantitat realment molt alta d'abandonament. No ho són conscients ni els ajuntaments ni tampoc els organismes oficials, perquè les xifres mai són reals. Les associacions no comptabilitzen. Els animals que recollim nosaltres no estan comptabilitzats dintre dels organismes oficials, només comptabilitzen els que entren a les protectores oficials, però no les petites associacions. Llavors, realment no saben la quantitat d'abandonament que hi ha ni com es troben els cossos abandonats amb un deteriorament increïble, tant desnutrits com deshidratats, a vegades camades senceres en caixes abandonades en una riera, en ple fred, que poden agafar, que algunes vegades quan els vas a buscar algun de la camada s'ha mort. Ens trobem amb aquestes problemàtiques perquè la gent tampoc és conscient a l'hora de tenir un gos el que és. No s'esterilitza, que és una de les prioritats, l'esterilització, perquè no hi hagi camades indesitjades. Llavors és una pràctica més habitual, no? del que podem preveure o que fem en el nostre dia a dia, vosaltres que en treballeu i en veieu. Sí, és una pràctica molt habitual. Moltes vegades un canvi de pis, el gos ja no el vull, una parella que se separa, ja no vol, ningú dels dos el vol tenir, anem a tenir un bebè, doncs el gos tampoc pot estar a casa. I clar, l'abandonament és que és com si tinguessin una cosa de decoració i que doncs, me'n desfaig d'ella. Hi ha alguna raça en concret que sigui més propensa a poder a fer aquest abandonament o passa en totes les races? No sé com us trobeu en tot plegat. Amb totes les races, vull dir, no t'ho pots creure. Mhm. Hi ha hagut una temporada que hi ha hagut molts Yorkshires abandonats o en unes condicions deplorables. I que Mhm. dius, un Yorkshire, que és dels gossos que potser més cotitzats o que el típico faldero que n'hi ha a casa, i aquests gossos nosaltres ens hem trobat moltíssims. Hi va haver una temporada que era increïble, que no t'ho podies ni imaginar. Mhm. A més, m'agradaria aprofundir una mica, Lídia, en com treballeu des de la vostra associació. Quan us trobeu un gos abandonat, una mica ho has explicat, no? Però com és el procés de tot plegat? I suposo que és una tasca molt dificultosa, no? De veure tot aquest estat de com es troben els gossos abandonats. Doncs, a veure, quan arriben al refugi, primer fem una valoració veterinària, els hi portem al veterinari per veure com està el gos, i després s'ha de treballar molt tot el tema de les pors que tenen, treballar-les mica en mica, perquè quan arriba al refugi
Els meus han sigut gossos que han estat tombant per al carrer lliures, en unes condicions molt deplorables, i que quan se senten una miqueta, encara que estiguin tancats, se senten com a protegits. Però sí que tenen aquestes pors que, mica en mica, entre les noies de l'associació i els voluntaris, que són molt importants, els oscanicats, els voluntaris, ens ajuden a sociabilitzar i treure totes aquestes pors que poden tenir. Lídia, no sé si també teniu alguna manera, no? O alguna forma per poder evitar, no, aquest tipus d'abandonaments o que la gent en pugui ser més conscient. Com es podria conscienciar molt més a la població de que no es produeixin aquest tipus de coses? Home, jo crec que primer es tindria que partir de la base a les escoles, als nens ja. A les escoles ja tindria que haver-hi una matèria o alguna cosa que realment els conscienciés de lo que realment és tenir un animal, un gos, un gat, no? De tenir aquesta consciència. Ja des de petitó, si ja des de petitó t'ho ensenyen, ja més o menys quan te fas adult ho tens més clar. Clar, i a la gent que és més gran, jo no sé, fer xerrades gratuïtes, per conscienciar la gent. Jo vinc d'estar a les Galàpagos i les Galàpagos és un lloc on els nens des de petitets tenen molta consciència de la natura, de tot el que els envolta, tant fauna com flora, i ho cuiden moltíssim. Aquesta consciència, no?, de que nosaltres en la societat a la que vivim no estem tant en contacte ni tractar tant amb animals, això s'hauria d'implantar des de petits, no? Sí, sí, des de petit jo crec que tindria que haver algun tipus de matèria o alguna cosa que ens conscienciés amb el tema dels animals Mhm. i el bon tracte, perquè hi ha gent que, bueno, que no està conscienciat amb això o que també veu el pare com tracta el gos, que és d'una manera, i ell quan serà gran farà el mateix. Lídia, et volia preguntar si una també de les solucions, o vaja, una de les mesures que va prendre el govern fa poc va ser l'eliminació de la llista de races de gossos perillosos, o també la creació d'aquesta espècie de DNI o considerar els gossos ja com dins de la unitat familiar. Això ajuda a poder evitar aquest abandonament, o com valoreu aquestes mesures una mica pels gossos i els animals? Home, jo crec que aquesta mesura és molt important, que no hi hagi una llista de PPPs, perquè el problema d'aquests gossos, bueno, una era l'abandonament, o quan hi ha alguna camada indesitjada, aquests gossos són molt difícils de donar en adopció, perquè hi havia una sèrie de requisits per poder tenir-los, quan realment no és un gos perillós, perillós és l'amo que el té, que el farà perillós, però no són una raça, realment és per la mossegada que tenen, però si ells no se'ls educa com a tal, no faran res, no és un PPP, diguéssim. Llavors, aquesta llei sí que és bona que hagin tret, diguéssim, aquesta llista de gossos indesitjats, que no els vol ningú. Aquesta és la problemàtica que es troben moltes protectores que només tenen allà gossos de PPPs perquè ningú els vol adoptar. I si aquesta llista es posa realment en marxa, s'evitaran i es podran adoptar, que aquest és un gos una mica complicat. I des de l'associació vostra, des de SOS Canicat, creieu que ha d'haver-hi més mesures en aquest sentit? Hi hauria alguna mesura més que creieu que és important poder fer per tal d'evitar tot aquest tipus de problemes, no? I també de pensaments, no?, que la gent té, el que molt bé has explicat, el dels gossos perillosos, que era una creença que fins fa ben poc doncs, es creia moltíssim i al final la gent també opta molt més a l'abandonament. A veure, jo crec que realment el tema de les noves lleis que es fan a favor dels gossos i dels gats estan molt bé sempre quan les apliquin. Perquè, clar, tenir moltes lleis que després és com si no hi hagués res, no ens serveixen de res. Vull dir, realment crec que tindrien un maltractament a un gos, les multes tindrien que ser molt, molt més elevades, però es tindrien que aplicar. Que, que a vegades hi ha molts paranys fins a arribar amb això, a que realment se multi amb algú amb una sanció. És complicat arribar-hi fins a aquell punt. Hi ha molta paperassa, hi ha molts impediments i molta gent ja no denuncia amb un maltractador perquè sap que potser no arribarà a cap lloc. Doncs jo crec que realment s'ha de posar en pràctica a les lleis noves que posen.
Doncs Lídia, per anar acabant ja l'entrevista, m'agradaria que ens expliquessis com algú que ens pugui escoltar, bé, els nostres oients que ens puguin escoltar, com poden ajudar, no?, a intentar evitar tot aquest tipus de coses, si pot contactar amb vosaltres, si troba algun gos abandonat o de quina manera podria ajudar-vos o col·laborar perquè aquesta pràctica ja no passi més. Doncs, a veure, primer és conscienciar els que tinguis al costat. Nosaltres sempre convidem que ens vinguin a conèixer, a les que vinguin a veure el refugi, que vegin el que hi ha, perquè és molt important que la gent visualitzi. Les ajudes, nosaltres tenim teaming i, per exemple, el que és tot el tema de pinso també sempre està molt benvingut. I ajudar-nos a, bueno, la gent que vulgui adoptar, que tingui molt clar que vol adoptar un gos, perquè no es faci per un impuls o per, mira, m'ha agradat aquest, però és com els cadells, que t'adopten un cadell al cap de 6-7 mesos, ja no el volen tenir, vull dir que quan agafes un gos has de tenir has de ser molt conscient del que fas, perquè és una responsabilitat, és com tenir un nen. Doncs ens quedem amb aquest missatge. Lídia Navarro, una de les responsables de l'entitat SOS Canicat, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de la plaça del programa en xarxa del Baix Camp Ràdio i esperem que vagi genial la vostra tasca com a entitat a la Selva del Camp i que no haguem de lamentar. I a poc tot això doncs es pugui, si més no, anar minimitzant i anar-nos conscienciant del que molt bé has dit a l'entrevista, que tenir un gos és com tenir un fill, tenir un nen petit i vaja, i cuidar-los com es mereixen. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.